Bones, estem aquí en el Pla de Sant Jordi, que en aquest molí està en un trosset de sort d'escaragol, que era un hort que tenia el predí del meu repredí, que va tenir 12 fills, el va dividir, el meu repredí va tenir 5 fills i va dividir, i bueno, aquest és el trosset de la meva predina, que me'l va deixar, i veig que té el molí, i gràcies a la subvenció del Consell hem pogut fer que torni en marxa, i la veritat és que molt guapo, perquè la meva predina l'altre dia li vaig mostrar, i s'ha posat molt contenta, va plorar, i m'ha donat les gràcies de veure això. I per això jo vos convido a que vengueu a veure el molí, com marxa, i que s'emocioneu tant com jo.